commemora el 8M, el Dia de la Dona, el Dia de la Dona Treballadora. La Moixeranga ha tornat, hem tornat a l'activitat, més o menys després de tant de temps parats, i creguem que era imprescindible que la Moixeranga estiguera en un acte com aquest, un acte en commemorar el Dia de la Dona. La Moixeranga és una associació en la que homes i dones som per iguals, a més sols ja que veureu, vull dir, necessitem la col·laboració de tots, tant de dones com de homes, tot el món pot fer figures, tot el món pot col·laborar, es necessita la cooperació de tot el món. La Moixeranga va actuar va ser fa 2 anys, en el 8M de fa 2 anys, i ara estem tornant més o menys a la normalitat, esperem que sigui una normalitat total d'ací a poc, i la Moixeranga havia d'estar en un dia com avui, i a partir d'ara en tots els actes en els que puga participar i col·laborar. Som una associació en què a tot el que ens conviden anem sense cap problema.